Bueno, hola a tothom un altre cop. Com que el vídeo que vaig fer l'altre dia ha agradat bastant, doncs mira, per petició popular ja tornem a estar aquí i en aquest vídeo el que farem serà que comentarem una mica un dels vols més emblemàtics de Catalunya, si no és el més emblemàtic, que és el vol que connecta les dues zones d'Àger i de Berga, sortint, despegant des d'Àger i anant a aterrar a Berga. Bé, suposem que tenim un dia lliure, tot sencer per volar, i inclús tenim lliure el dia següent. I volem fer un vol de cross d'aquests d'anar-nos a complicar una mica la vida. De sortir d'Àger i dir, vinga, va, vaig a tomar pel cul a direcció est fins a veure on arribo. Que això, a mi, els triangles m'agraden i fer bolets locals i tornar a aterrar el cotxe i tal, és xulo, però com això no hi ha res. De fer un vol d'aventura i anar tirant, tirant milles vent en cua fins on el vent et porti, per mi això és el més divertit que hi ha de volar en parapent. Aleshores, tenim principalment dues opcions de ruta, val, amb diferents varietats, sortint des d'Àger i mar anar marxant cap a l'est. La primera opció que us ensenyo aquí en pantalla és l'opció de sortir d'Àger i tirar cap al Pirineu. Diguéssim, cap a darrere el Pla d'Isona, cap a la davant d'Organyà, i després enganxar el Cadí, i un cop ets al Cadí, aquí he posat anar a Puigcerdà, però també es pot seguir direcció a Ripoll, Camprodon, etc. Val? Que és l'opció que tu surts d'Àger i marxes cap al nord-est. O sigui, tu et fots una miqueta cada cop en dintre de muntanyes més grans. Quins requisits necessitem per fer aquest tipus de vol? Doncs ha de fer poc vent de sud-oest, perquè en muntanyes grans no podem tenir molt vent, perquè hi ha sotavents, pot estar tot molt més turbulent, etc. Hem de tenir un sostre, com a mínim, un sostre de 2.700, val? Màxim el que vulguem. Però per què? Perquè hi ha muntanyes, aquí el Cadí fa 2.600, o sigui, amb una previsió de sostre més baix que això, no cal ni que ho intentem. I no pot haver-hi tempestes, perquè al Pirineu profund es fan molt més aviat les tempestes que no al Prepirineu o cap al Pla. Aleshores, amb tots aquests requeriments, aquesta és una ruta que per mi és molt més guapa que anar per al sud. Cardar-se cap a dintre del Pirineu en quant a paisatges i tal és molt més xulo, però hi ha molts menys dies l'any que es pugui fer que no la ruta d'anar pel Prepirineu. Aleshores, com que trobem molts més dies que les condicions meteorològiques ens permeten fer aquesta ruta una mica més pel sud, és la que comentarem. I amb aquesta ruta la podem fer si hi ha vent moderat d'oest, la podem fer menys sostre i tenim la possibilitat d'obrir-nos al pla en cas de que hi hagin tempestes. Val? Llavors, suposem que tenim un dia com el que he comentat, amb vent de sud-oest, oest, sostre més o menys 2.000, una miqueta més, i ens disposem a fer el vol direcció Berga. Sortim d'Àger, travessem el Congost de Terradets, com he explicat a l'altre vídeo, i apareixem aquí a l'esquerra de la pantalla a la punta del Montsec, a Vilanova, on és on s'acaba el Montsec per la banda est. Llavors, des d'aquí tenim dues possibilitats de ruta. És jodido perquè el primer pas que hi ha així una mica difícil, jo crec que és el més complicat de tot el vol. Per seguir la ruta cap a l'est hem de travessar una zona que es diu la Baronia de Rialb, que és tota aquesta zona aquí al nord del pantà de Rialb, que és una zona amb pocs aterratges, amb poca tèrmica i amb poques carreteres. O sigui, s'ajunten aquests tres factors. Llavors, aquesta és la ruta que teniu en pantalla, és la ruta opció 1, que és la ruta que va més al nord, que consisteix en passar pel Coll de Comiols i anar a buscar la muntanya del Coscollet. Com veieu, entre aquests dos punts, que aquí encara pel Coll de Comiols, aquí sol haver-hi una mica d'activitat tèrmica, i llavors a la muntanya del Coscollet segur que tornes a trobar alguna cosa que pugi pel mig, però entremig hi ha tota aquesta zona que he posat Mordor. Mordor per què? Pues perquè hi ha molts pocs aterratges, molts barrancs, i aquí caminant tranquil·lament tens 2 o 3 horetes per sortir. Aleshores, quan aconsello que es triï aquesta ruta? Aconsello que es triï aquesta ruta en dies que el vent sigui de sud-oest o sud, no quan és oest total, en dies que el vent no és molt fort. Per què? Doncs perquè la muntanya del Coscollet és una muntanya que està orientada sud-est. És una mica com el Port del Comte, no està ni a sud ni a sud-oest. Per tant, ens la podem trobar massa fugada si el vent és massa fort. I és una zona que funciona més bé, aquesta ruta nord, que no generalment la ruta sud, però és una mica més arriscada. Llavors, aquí us deixo un track d'un vol que vam fer aquest setembre i que vam fer servir aquesta ruta, la que vam pillar la tèrmica aquí a Comiols, i després vam travessar tota aquesta zona més xunga sense trobar res, i després vam tornar a trincar en el Coscollet.
Llavors aquí en pantalla us mostro la ruta, l'opció 2, que és la ruta que va més al sud, i aquesta ruta m'agrada més per agafar-la en dies que fa vent més fort i que les condicions són més bones, amb les que no et cal anar a buscar el muntanyot de darrere perquè saps que per davant et funcionarà millor. Aquí primer de tot us he marcat una zona típica de punxar s'extrem. Em sembla que he punxat 3 o 4 vegades aquí. És el típic lloc on, bueno, tu et tires, veus la carretera i vas allà directe. Que ningú es desmoralitzi si aterra aquí més d'un cop, perquè a tots ens ha passat, val? I llavors aquesta ruta, això el que consisteix és que has d'anar a enfocar a les parets de Peramola, que és una muntanya que no és molt alta, deu fer uns 200 metres de desnivell com a màxim, però són unes parets de pedra que queden aquí al costat de Peramola. Llavors, no és una muntanya gaire alta, però també sol funcionar sempre. A continuació us mostro el track d'un vol que vaig fer per aquesta ruta. Aquest track inclús va una mica més al sud de lo que és normal, perquè aquest dia en alçada hi havia nord-oest. Però com veieu, vaig sortir del Cogulló, d'aquí de Vilanova de Meià, més obert que no la vessant de dalt, per això, perquè hi havia vent de nord-oest així fortet en alçada. Per aquí al mig vaig agafar alguna merda, això és una merda, però és que en aquest tros t'has de posar en modo eco, girar tot el que trobis. I a continuació vaig apuntar les parets d'Oliana, ai, perdó, les parets de Peramola, i aquí sí que vaig trincar una bona. Llavors, el següent pas, aquí sí que no hi ha cap mena de dubte. Un cop hem agafat alçada a les parets de Peramola o el Coscollet, que és la muntanya de dalt, ens dirigim a la Vall d'An. Què és la Vall d'An? Doncs la Vall d'An és aquesta serra que fa forma de ferradura i està orientada a sud-oest, de manera que hi hagi vent de sud, hi hagi vent d'oest o hi hagi vent de sud-oest, la brisa es canalitza aquí i això funciona pràcticament sempre. Jo, sempre que hi ha passat, d'aquí surt una tèrmica bastant bona. Llavors, aquí us he marcat la ruta venint de sud, és la continuació del track anterior, i ara us ensenyo aquí la ruta venint des del Coscollet. Encara que anés més al nord, em desvio cap al sud i em foto aquí a la Vall d'An. En aquest track, com veieu, em va costar un rato, em vaig estar aquí com 20 minuts encallat o així, però al final va sortir la tèrmica i em va permetre seguir. Cap on seguim? Doncs seguim cap a les parets de Cambrils. I això ja estem al Port del Comte, eh? Ja ens anem apropant. Aquí a les parets de Cambrils és una transició que sembla fàcil, però s'ha d'agafar alçada aquí a la Vall d'An. No et pots tirar en plan kamikaze, perquè aquest és un altre punt on hi ha gent que a vegades ha punxat aquí a Cambrils. Llavors jo el que recomano és mínim 1.800 o així a la Vall d'An, que els agafaràs fijo amb paciència, i llavors et tires a buscar aquesta paret d'aquí. De la paret de Cambrils ens n'anem a Canalda. Que Canalda és aquest bloc de roca més gran que surt una mica més al sud del Port del Comte. I a vegades normalment sol funcionar millor la cara oest o inclús nord-oest que no la cara sud-est. Aquí enganya perquè la cara sud-est és una paret de pedra superben parida, però normalment està fugada i feta merda perquè comptem que estem venint ben en cua. Aleshores ens hem d'apoyar aquí, en aquesta banda. Vale, recapitulem que ningú es perdi. Hem sortit d'Àger, hem passat per Vilanova de Meià, hem tirat direcció Oliana, hem passat per la Vall d'An i ara estem aquí, a Canalda, al pedrusco de Canalda. I ara comença el gran dilema del vol. Hi han dues possibles rutes que les dues et porten fins a Berga. Normalment, a la paret de Canalda sol haver-hi una tèrmica bastant guapa, com he comentat, a la cara oest o nord-oest, i si agafem més de 2.000 llargs, en plan un dia amb sostre, 2.800, 2.900, el que recomano és des d'aquí saltar directe a la Serra de Busa. Això són tranquil·lament 10 quilòmetres que no hi ha ni un puto aterratge. O sigui, és una transició que s'ha de fer amb molta altura, però l'avantatge és que si des d'aquí pots saltar per sobre el pantà la Llosa del Cavall directament a la Serra de Busa, llavors ja et trobes aquí a la Serra de Busa, on a la Serra de Busa agafes una altra tèrmica i passes a la Novena Maria, i a la Novena Maria ja està, ja ho tens fet. Val? Aquesta seria la primera opció, Termicona Canalda. Saltem directes cap a Busa, a Busa una altra tèrmica, i després ja estem a les Maries i ja estem a Berga. Vale? Això, per això, s'han de tenir ben posats i s'ha de veure-ho clar. Aquí us ensenyo un track meu on em vaig tirar en plan kamikaze amb 2.400, 2.500 i vaig haver d'aterrar a la carretera que puja per aquí fins al pantà, la Llosa del Cavall. Això és un forat que hi ha línies elèctriques, bueno, i era l'únic lloc que hi havia disponible. O sigui que, ojo,
Aquesta ruta la recomano sempre i quan hi hagi sostre, vagis amb vent de cua i vegis les coses clares. Aquí us ensenyo un altre track. Aquest el vaig poder fer molt més obert. Per què no em vaig haver d'apujar les parets? Perquè era un dia molt bo, amb sostre 3100 o així, i hi havia acumulets molt macos una mica més oberts, amb la qual cosa no em va fer falta anar a les parets de Canalda, ni de Cambrils, ni de res. Vale, us ensenyo un momentet un vídeo d'aquell dia perquè veieu lo guapo que estava el cel. Joder, quines ganes de volar que m'entren mirant això. Bueno, tornem on ens havíem quedat. Ens havíem quedat que estàvem a Canalda i teníem un dia de puta mare i per tant arribàvem a Berga directament passant per Busa. Però, anem a ser realistes. Ara tenim un dia més cutre, un dia més merdós. Què hem de fer si tenim un dia més merdós i no podem fer aquesta transició tan bèstia i anar directe cap a Busa? Doncs el que faríem seria que directament des de Canalda o apujant-nos al Port del Comte, això depèn del dia, ho pots fer o no ho pots fer, és bastant igual. El que és el pas obligatori on hem d'anar, si anem per la banda del darrere, és a la Serra de Guixers. Ara estem a la segona opció, eh? Llavors, aquí a la Serra de Guixers, quasi sempre també hi ha una tèrmica bastant guapa, normalment, que el que ens permet fer aquesta tèrmica és que si agafem 2000-2100 ja ens permet anar a buscar directe la Roca Tarsana. La Roca Tarsana és aquest braç de pedra que baixa des de Rasos i on sol haver-hi també una altra molt bona tèrmica. Finalment, a la Roca Tarsana agafaríem una altra tèrmica i aquí ja sí que arribem. Entraríem a Berga passant pels Rasos de Peguera i passant per Coll Gran, que és el coll aquest que es fa entre la Serra de Queralt i la Serra de Lladres. I aquí, tachan, ja està, ja arribem a Berga, ja ho tenim fet. Llavors, com a conclusions generals, considero que aquest vol és un vol superguapo, és superemblemàtic i és un vol que tothom qui vulgui fer cross, així una mica en sèrio, a Catalunya, doncs l'hauria de provar de fer. Jo amb aquest vol me'l prenc com si fos un videojoc. Vas saltant pantalles, és a dir, tu comences amb la pantalla d'Àger, que és una pantalla molt fàcil, i vinga, va, primera pantalla, passes al Congost de Terradets i passes a Vilanova de Meià. Segona pantalla, val? Passes a Vilanova de Meià i te'n vas a buscar, ja siguin les parets de Peramola o el Coscollet, i així tu vas passant, en plan, és lloc segur, on saps que trincaràs, transició. Lloc segur on saps que trincaràs, transició. I així anar fent fins a arribar al final del vol. Una cosa que recomano per fer aquest vol, i per en general tots els vols de cross que un vulgui fer a Catalunya, és que en aquest vol tu surts d'Àger però vas passant per diferents zones de vol. Passes per Vilanova de Meià, passes pel Port del Comte. Així que, per algú que vulgui començar a fer cross, jo el que recomano és que abans d'intentar-ho del tirón, vagin un dia a volar a Vilanova de Meià, un dia a volar al Port del Comte. I d'aquesta manera, tu quan comences a fer un vol de cross, vas enllaçant zones que ja et coneixes d'haver anat prèviament a volar, a fer bolets locals allà en aquella zona. I bueno, fins aquí el vídeo. En la descripció del vídeo us deixo les diferents vegades que ho he fet i per cada vegada quina ruta he fet servir, val? De les opcions que he comentat. Bueno, suposo que ja tornaré a fer algun vídeo d'aquests o algun dia d'aquests, ja que no és que tinguem gran cosa a fer. Vinga, que vagi molt bé tothom.